El Museu d'Art de Girona acull fins al 28 de febrer l'exposició Art i Gastronomia, organitzada amb la col·laboració del Fòrum Gastronòmic i del grup Girona Bons Fogons. La mostra inclou una exposició temporal al museu i una altra a l'Auditori de Girona, coincidint amb la celebració del fòrum. L'exposició es plasma en la redescoberta de 10 peces seleccionades del fons del museu, que estan acompanyades d'uns textos dels cuiners del col·lectiu gastronòmic Girona Bons Fogons, cadascun dels quals explica què li suggereix el quadre. Aquest recorregut es complementa amb una exposició fotogràfica que es podrà veure al vestíbul de l'Auditori del 20 al 23 de febrer. L'art és la creació per antonomàcia. Els museus d'art, com aquelles obres importantíssimes des del romànic fins al segle XX, i a Girona, i a la província de Girona, es coneix internacionalment per la qualitat i la capacitat creativa de la seva cuina. Aleshores, ara més que mai, ens hem d'unir perquè aquest discurs de creació sigui present en el moment en què s'inaugurarà el Fòrum Gastronòmic d'aquí uns dies. Creiem en el potencial que té Girona des del punt de vista gastronòmic. No en parlem ja des del punt de vista artístic, que està ambient, una ciutat que ho té tot per ser referent. I l'únic que ens agradaria és posar el nostre granet de sorra amb tot el possible per això, per aglutinar iniciatives com aquesta, si podem potenciar-la, si podem servir d'al·licient a que ens surtin de noves. Ens agradaria, al final, més que produir un esdeveniment en el qual tenim nosaltres d'anar dissenyant totes les activitats, ser els que recepcionem iniciatives, voluntats, interessos, il·lusions, les recepcionem, les organitzem, les potenciem i a partir d'aquí surti el fòrum, no només el fòrum gastronòmic, sinó també el que a nosaltres ens agradaria que sigui el fòrum ciutat. Els cuiners ens costa, no estem acostumats a aquestes coses, encara que ens diuen que som artistes, hem de veure-ho com el que som. No som cuiners, som professionals i ens agrada la nostra feina. Quan ensenyen un quadre, doncs ens costa molt, no? Alguns de nosaltres ens veiem una mica acollonir o espantar, no? Diem, bueno, doncs què passa? Que com que som uns romàntics de la gastronomia, doncs vam veure aquests quadres que la majoria estaven involucrats en alguna cosa de la gastronomia, doncs ens va sortir de dins pues, escriure alguna cosa, algo que habitualment no fem, perquè és algo que ens costa, que nosaltres estem a la cuina, estem als fogons, però bueno, crec que ho hem aconseguit i he estat llegint tots els escrits que han fet els nostres companys i crec que